Hola a tots i a totes, avui estem ací amb Ismael Mayor, locutor d'esports, conferenciant, escriptor i, sens dubte, un gran comunicador, que ens ha cedit les instal·lacions de Ràdio Alcoi per a poder fer-li unes preguntes. I ja que estem, provem aquest nou format estil podcast. Bon dia, Ismael. Què tal? Molt bon dia. A tu des de xicotet t'havia agradat treballar a la ràdio o va ser una oportunitat que va aparèixer? Pues va ser una oportunitat que va aparèixer. Jo realment de xicotet no pensava dedicar-me a la ràdio, no? És xicotet, tens algunes inquietuds, però la ràdio, a pesar de que m'agrada molt parlar, això sí, no pensava que era un mig on anava a dedicar-me professionalment. Va sorgir una vegada, jo treballava quan era un poc més major que vosaltres, de relacions públiques, en una discoteca, així en Alcoi, i va haver un desfile de moda. Es va fer un desfile de moda, en aquella època s'estilava molt per a recaudar per viatges i demés, i va ser jo el presentador. Em van dir, vols ser tu el presentador? Vale. I a partir d'ahí va veure una persona adequada que treballava en aquell moment en la discoteca, i en aquest moment també feien publicitat en Ràdio Alcoi, fent un programa en els 40 principals, i em van dir, vés allí i vés parlant, vés anant, i així va començar la meva trajectòria en la ràdio. És a dir, quasi de casualitat, però que al final, poquet a poquet, vaig anar fent més coses, i ja fa 19 anys que estic així de nòmina, és a dir, empleat normal. Sí. Abans, vaig estar crec que 5 o 6 anys antes, col·laborador. Jo feia la meva feina, estudiava i tal, però que era col·laborador. Però ja, de 9 anys ara, ja era en plantilla en l'esport. Okay. Bueno, sí. Creus que cal tindre alguna habilitat especial per a ser comentarista? Saber transmetre, saber comunicar, saber creure el que estàs dient i expressar-ho el millor que tu sàpies. Hi ha voltes que la teoria està clar que és important, però després les pràctiques que es fan no són moltes. Entonces, claro, és com tot, la vocació a la feina. Transmetre bé, comunicar bé, parlar. Al final és una mena de circumstàncies que s'han de donar per a que uno, quan estiga sentint-te, crega el que estàs dient. Ritme, passió, en cas de les retransmissions. Sí. Té un problema, perquè a voltes jo no sé parlar d'una altra forma, no? Entonces, quan per alguna circumstància tengo que fer algun programa local dels companys, sempre m'he anat un poc al ritme de ser deportivos, del partit, no? És un poc desventatge, però sí que és de veres que ja que tindre, sobretot, ganes i actitud. En això ja pots fer qualsevol cosa. I tu, quan narres el partit de l'Alcoiano, que és el teu equip, del teu poble, com el sentes? Perquè és això, és el teu poble. Sí, però la veritat és que orgullós, no? Perquè al final som uns privilegiats. O sigui, tenim una feina que no tot el món pot dir que li agrada. I nosaltres sí que podem dir, a mi jo per almenys puc dir que m'agrada. És una feina en la que tu estàs retransmitint, en la que estàs en el futbol, estàs viatjant, estàs entrant en puestos on molta gent o té que pagar o té que fer. No podria. Exacte, o no podria. I damunt estan pagant a tu. O sigui, dona compte el dia del Madrid, no? Que de la pandèmia, no? Que érem allí, pues, a lo millor 100 persones en el camp. 4 gats. Claro, és justets, no? Sí. Pues uno d'ells era jo, no? O sigui, són privilegis o viure moments esportius molt importants, tant en l'Alcoiano com en els altres esports, no? Però sobretot en l'Alcoiano, no? Perquè, claro, ja que m'has parlat de l'Alcoiano, no? Sí. Playoff, també perd, També perd. Sí, tranquil. Ja que anar i ja que patir-ho, ja que sofrir-ho, no? Però sí que és de veres que esta feina ens dona aquest avantatge, no? Quan va guanyar Nico Terol el campionat del món, nosaltres estàvem en el box de Nico, no? Podem contar-ho allí, en aquell moment, no? Això... Entonces, claro, són moments... Això no pot dir a tot el món. Claro, és el privilegi, no? Però a la pregunta de l'Alcoiano, pues mola, perquè al final és el teu equip. Pues sí. I, per exemple, quan hi ha partits tan emocionants com l'altre dia el de l'Algeciras,
que no saps si va perdre, va guanyar, i tens que anar narrant damunt molt ràpid per captar totes les jugades, com ho fas, com ho és? Pues és un poc d'experiència ja, no? Perquè són pues, al final més de 450 partits narrats i al final són moltes coses en les xicotets detalls. Quan tu me dius donar compte el moment de la tensió, el moment del partit, nervis, acaba últim minut, el marquen ells 1-0, empate a 1, van a empatar. Estàs tu en lo que dius, en la ràbia de dir me caigui que van a empatar, però no pots dir-ho, no? I tens que fer un poc de tripas corazón para intentar que la ràdio l'oient no té la culpa de res, claro, no? Claro. Estàs sentint i res, però claro, després marca l'Alcoyano i claro, ja la cosa canvia, no? L'entonació del gol també. Ja canvia, claro. sí, l'entonació del gol, claro, quan mos quiten per nivell nacional, pues ahí sí que l'entonació del gol té que ser igual, per a l'Alcoyano com per al que siga, però quan és local, no, per això és local. Ahí, ja que ser lo més imparcial possible, evidentment, però sí que és de veres que hi ha que tirar també per casa, perquè Ràdio Algesires, que estava retransmitint el partit, pues tiraria pas a casa. No crec que quitaran en emoció que ha clavat l'Alcoyano. Claro, entonces cada un a lo local sí que tira. Una cosa és quan ho fem per la nacional, que allà pues, sí que és més imparcial, no? Però sí que és de veres que quan és local tot el món sap que si tu estàs jugant l'Alcoyano contra el Barça esta setmana i eres del Barça i estàs sentint el partit en Ràdio Alcoi, saps que és lògic que el de la ràdio local tire pa casa a casa. Això és normal. O això també és de veres, que ho fem el menys possible, no? Perquè també és de veres que si és penalti, si no és penalti, pues no és penalti. No s'hemos considerat, o per lo menos no volem perdre la credibilitat, que això és el més important que pot tindre una ràdio, no? I si tu que és penalti i després no l'ha tocat, pues vas perdent credibilitat, per molt que de l'Alcoyano que sigues, no? O sigui, una falta és no ha sido, això que el periodisme deportiu està entrant d'un temps a esta part un poc salvament, no? I això nosaltres tratem d'evitar-ho. No pots dir, no, que ha sigut penalti, claro, perquè no està a casa. Claro, efectivament. I vas dir també l'altre dia en el directe de la retransmissió contra l'Algeciras que quan va clavar el segon, òbviament tu ho vas xillar perquè era el gol de la victòria, i n'hi havia gent d'allí d'Algeciras que estava golpejant la cabina. Sí, la veritat és que va ser Sí, va ser d'aquests moments complicats, no? Sí que és de veres que això no sol passar una a les 1000 i sí que és de veres que sí que van tindre aquest problema, no? La gent estava molt nerviosa, l'Algesires no perdia, només havia perdut un partit allí, estaven acostumats a guanyar, l'Alcoyano va pegar un repàs tremendo, claro, quan es van empatar ells, es van posar molt contents, pensaven que la culpa era nostra, però bueno, i després quan va marcar l'Alcoyano, pues podeu imaginar la tensió que n'hi havia en aquell moment. M'ho imagino. Sí. ¿Coneixes el món dels eSports? Algo sé. Algo sí que he sentit, però no m'ha clavat en ells. I si el donaren l'oportunitat, t'animaries a retransmetre algun partit? Es podria veure, per què no? Sí. Estaria bé. No estaria mal. Sí que ho conec per això, però sí que... Sí, a vegades jugant al FIFA en els meus xiquets sí que ho han fet, no? Però entonces jo crec que serà més o menys el mateix, però en sèrio, claro. Com a professional del sector, què opines dels streamers i la seva funció com a comunicadors? Bueno, pues és una altra modalitat, una altra activitat. Bé, a mi no em desagrada, perquè al final cada un pues, té que, buscar-se la vida, com Frepua, i l'altra que és una opció. O sigui, la tecnologia està per lo bé i per lo roïn. I aquestes coses en les que la gent pot expressar-se, la seva opinió, pot fer el que li agrada, perquè quan uno fa això és perquè li agrada. Entonces, i si damunt guanya diners d'això, pues, chico, per què no? No veig que siga una mala forma. Bueno, canviant de tema radicalment, volíem preguntar-te sobre el teu llibre, ja que tens un llibre anomenat El trasplante, mi segunda oportunidad. Tens una pàgina web anomenada Capitán Pulmón i fins i tot el teu compte d'Instagram es diu @capitanpulmón. Què ens pots dir d'aquesta operació? Bueno, pues jo tinc una malaltia que es diu fibrosis quística, que entre altres coses, pues el pulmó
va perdent capacitat pulmonar fins que arriba un moment en el que ja no pot més. I és o el trasplanten o el moris. No n'hi ha A o B, no hi ha res. Ara, afortunadament, ha existit un medicament que estava en Europa i ara des de fa uns mesos està en Espanya també, que la gent en fibrosis quística, medicament deté l'enfermetat i millora la qualitat de vida. Per tant, el trasplante ja no serà tan habitual com era fins ara en gent de fibrosis quística. Per què? Pues perquè, jo, perquè us feu una idea, tenia un 26% de capacitat pulmonar abans del trasplant. Això vol dir que la costera per anar a l'institut no la puja. Tenia que pujar-la molt, poquet a poquet, parant diverses voltes i de més. Claro, és quasi impossible, ¿no? Entonces, ara supera el 95%. Per tant, imaginaos el canvi de vida, ¿no?, que ha tingut. Entonces, claro, esa enfermedad va fer que tinguera un trasplante bipulmonar i que una volta que estava en aquesta circumstància pues em vaig animar a escriure un llibre, poquet a poquet, perquè jo m'anotava tot el que passava en el dia a dia de l'hospital, i m'ho anotava perquè tenia intenció de fer un llibre, no sé quan, però tenia intenció, i va ser 4 anys després del trasplante, quan en el confinament, aquest temps que no teníem habitualment i que ahir sí que teníem, pues el que em va dir o és ara o mai. I entonces em vaig animar, vam fer les gestions oportunes i vaig escriure aquest llibre que conté la meva història. Has dit, Aitor, que és escriptor. Bueno, jo no considero escriptor. No. Ha escrit la meva història, que és diferent, sí. Perquè jo respecte molt la feina dels escriptors que tenen que, això per escriure però per escriure molts llibres, diversos llibres, claro, té que ser impressionant. Entonces, jo el que vull fer és contar la meva història a través d'un llibre, que era una de les formes de plasmar-lo físicament també, no? I entonces, pues aquest llibre conta la meva història des de que em van tocar per telèfon hasta l'estiu passat, hasta l'estiu de pandèmia. O sea, va ser pues, com em toquen per telèfon, jo estava així treballant, em toquen per telèfon, tinc que deixar-ho tot per anar-me'n a València, a les 4:30 estava a les 4:30 estava en València i a les 6 estava en el quiròfan, no? Entrant a una operació la que no saps mai si vas així o no, perquè, clar, no és el mateix que t'operen de que t'han trencat un braç a un trasplante bipulmonar, no? I per tant és una història, que no és per fer spoiler, però sabeu com acaba. Si no, no podria contar-ho, no estaríem entrevistant. Però sí que és de veres que pretenc en aquesta història conscienciar, una, de lo important que és la donació d'òrganos i de sang, perquè sobretot d'òrganos és fundamental. Sense aquestes persones que donen òrgans, que volen ser donants, i després les famílies que accepten a donar els òrgans dels familiars, jo crec que moltíssima gent no estaríem així viva. I l'altra, simplement contar la història, perquè jo em vaig encontrar amb molts dubtes. Ara què passa, quin és el següent pas, operació, això, i sí, un munt de dubtes, no? I que ha volgut contar la meva experiència perquè li pugui valdre a la gent que pugui estar en una circumstància pareguda, ja no sols de trasplant, sinó de qualsevol patologia que tingui aquest problema. I suposo que aquesta experiència t'ha canviat la vida radicalment. O com per lo que estaves dient, de menys 26 has dit, capacitat a 95 o més. Claro. És un canvi radical i tampoc... No sé si tota la gent fora tan valenta per escriure un llibre dient, pues a mi m'ha passat tot això perquè tu, si el passi, entonces... Claro. És molt valent per la teva part. Sí, no, gràcies, Noa, però saps què passa? Que al final és un poc el fet de que hi ha gent que li passen coses d'estes i per lo que siga totalment respectable no vol parlar d'elles. Escolta, hi ha moltíssima gent que no vol o bé reviure o l'experiència no ha sigut bona i no vol ni parlar d'ella, però jo sí que volia parlar d'ella. Jo sí que tenia els mitjos. Treballo en un puesto on la difusió ha tingut la sort d'estar així i que els companys ja a nivell nacional
es facin eco de la notícia. Per tant, ha tingut moltíssima difusió per això. I sí que és de veres que contar-ho és d'una manera ja no valent, sinó jo volia perquè m'apetia pues, que la gent poguera... Sols que hagi pogut ajudar a una persona ja estaria content. Ja és ajudar algú, ja en aquestes situacions em pareix ajudar a molta gent. En el llibre també parles de la posició del teu fill i la teua dona. Sí. Com va ser per a ells? Pues mira, ara ja vist en perspectiva, el xiquet tenia 2 anys i jo crec que va ser la millor edat per tindre-ho. Per què? Pues perquè no se'n recorda de res. Sí. Té algunes lagunes i ja està. I entonces és molt, molt dur, molt complicat, no? No poder despedir-te del xiquet. Ja. Perquè tens que anar. O sigui, és que no dona temps a anar en aquest moment. Quan em van tocar, que eren les 2:30, ell estava en casa meus sols, com un divendres qualsevol, i a mi no em donava anar a temps a anar, dir-li adiós, i ja està. Té 2 anys, no s'entera pràcticament encara de res, no? Entonces, era una bona fetge, una bona edat perquè anava a començar la guàrdia, no se'n recorda ja de res i vulguis que no, pues, no va tindre aquest trauma de gent que sí que coneixem, que els xiquets ja tenien 7, 8, 9 anys i perquè el papà se va tanto tiempo, es queden en els abuelos o en la família, i és un poc més traumàtic per a ells. Entonces, per ell per res. I la meva dona, res, l'apoyo més gran, perquè evidentment és molt important la companyia que tens allí en una recuperació d'estes, és molt important, són moltes hores, 24 hores al dia, molts dies, i és important la complicitat que pugues tindre en la persona que va ser principal cuidadora, ¿no? Entonces, fundamental. Ella va tindre que demanar una excedència i vam estar un mes allí en València i, bueno, pues ahí va ser molt important. Sobretot complicat, no? Perquè, claro, uno sap com està uno, però no sap com està l'altre. Claro, sí. Entonces, claro, tú sabes que sí, ella sempre era bona cara, estar, sí, Pero... ¿qué quieres? Pero claro, la situació de uno que cuida en estos casos és molt complicat, perquè afortunadament no van tindre ningú contratemps. Vaig tenir un pneumotòrax, però això és el mínim que pot passar-te en un postoperatori i en una operació d'aquest tipus, no? Tots tenen alguna cosa. Si no pilles un virus, pilles un hongos, bactèries, pneumotòrax, algo, tots. No hi ha ningú que no hagi tingut res. Nosaltres vam tindre la sort de pillar lo més dolorós, això sí, perquè això fa un mal tremendo, però lo menys perillós. I per tant, pues ahí vam estar tranquils. Dintre de lo roïn... Sí. Sí. Bueno, o això crec. Sí. No, és així, no, sí. Ah, perdó. Com va ser el procés a l'hora de publicar el llibre? Perquè és el que estàvem comentant. Tu escrius este llibre per ajudar a la gent, no com un llibre d'un novel·lista. Claro, pues mira, ahí tenies diverses opcions, no? Perquè, claro, quan el claves en el món de a veure com publique, dius, mare meva, això és un món. Claro, jo, una de les meves intencions era donar part dels beneficis a l'Associació Valenciana de la Fibrosis Quística, que és la que a mi em va ajudar en tot el procés del trasplante i al qual jo soc soci, i que, evidentment, pues, ens van deixar un piso, tenen un piso, ens el van deixar. Claro, imagineu-vos els diners que ens vam estalviar de un mes i mig en València. En València. Claro, teníem aquest piso, tenim tota l'ajuda d'assessorament, tant laboral com psicològica, com de tot. Entonces és una associació que ens va ajudar molt en aquest moment. Què passa? Pues que jo tenia la intenció d'intentar ajudar també, de tornar algo, vamos. Quan vas a una editorial, pues una editorial té que comprar-te la idea, si te la compra o fas en editorial, el que el puguen pagar és quasi ridícul i per tant no anava, aquest objectiu no anava a complir-lo. Entonces estava l'opció d'imprentar pura i dura, pues a treure pressupostos i això vaig fer. Vaig demanar diferents pressupostos, em van donar el pressupost, vaig veure que vaig arriesgar, vamos, al final és un poc arriesgar també, perquè, claro, si la cosa no ix bé, pues és diners que has arriesgat teus, no? Sí. Però jo estava segur que la cosa anava a eixir bé i que, per lo menos, el que jo volia era recuperar i donar diners a l'associació. Ha fet això,
Entonces estic content, però al final el procés és això, després està en Amazon també, perquè a mi m'agradaria molt que estiguera en les llibreries d'Alcoi, no? Era el que jo volia, no? Jo ara encara vaig a alguna llibreria i està allí el llibre i, ostres, mola, això sí que ho volia. He escrit un llibre. Sí, és el meu llibre, mira, ahí està el meu llibre, no? Però també, evidentment, és que està en una plataforma com Amazon, perquè m'ha demanat molta gent de Múrcia, de Corunya, de, mira, el Sant Lucar de Barrameda. Vaig tindre un cas de que s'arrima un xaval a mi y em diu, oye, ¿tú eres Ismael? Sí. Y yo digo, tengo un trasplante pulmonar y he leído tu libro, ¿sabes? Y estaba en el fútbol el chaval y feia un mes i mig o 2 mesos que l'havien trasplantat. Però per redes socials va a veure'l, va a comprar... O sea, necessites estar en una plataforma aixina perquè sobretot ara. Hi ha puestos on no pots arribar, evidentment. Entonces, per això està ahí. I sobretot jo el que volia era pues, això. Entonces, res, imprenta, pressupost, ok, i ala, la portada me la va fer Diana Ortiz, que és una amiga nostra, professora en l'Escola Superior d'Art i Disseny d'Alcoi, i bueno, em va fer la portada i ja va anar tot avant. Ara que has parlat de l'associació de la fibrosi quística, ens preguntàvem quin treball es fa des d'ahir, perquè no sé si és molt coneguda aquesta associació. No, no és molt conegut. Una perquè està en València, no és com algunes que poden conèixer d'ací d'Alcoi, i l'altra perquè són enfermetats denominades rares. O sigui, és una rara. Poc comuns, clar. Claro, així crec que és 1 de cada 5.000 naix en fibrosi quística. I bueno, pues si 1 de cada 5.000, per què no pot tocar la loteria un dia, no? Sí, això veus, no? Imagina, no? 1 de 5.000. Jo, pues, per què no, no? Sí que és de veres que aquesta associació el que fa és enjunta Castelló, València i Alacant, la gent que som, evidentment no són tants, perquè, claro, el percentatge, però sí que és de veres que ajuda molt. Des de quan la fisioteràpia respiratòria, que és fundamental per a la fibrosi quística, fer exercicis de respiració per a treure tot el moc que antes del trasplante, evidentment, quan encara no t'han trasplantat tens i que és una cosa que ha de ser rutinària tots els dies, hasta tots aquells que volen demanar algo laboral per temes de faena, per temes d'ajudes, per temes de jubilació d'esta que es fa quan, una prejubilació, invalidez, tot això, tot l'assessorament. Tenen un pis en València que per la gent que és de la província de Castelló, d'Alacant, en cas d'estància llarga i prolongada, deixen aquest pis, ajuden en tot el que poden. O sigui, és una barbaritat perquè sobretot en xiquets, campanyes perquè els xiquets que estan xiquets de fibrosi quística en col·legis solen tindre una tos molt rara, és un poc desagradable en alguns moments, entonces és un poc perquè conscienciar els companys de que són normal i corrent, el que passa que tenen aquesta circumstància. Quina va ser la teva reacció al rebre la trucada que et va informar que n'hi havia un donant compatible amb tu? Va ser més de por, entre cometes, de dir ai mare, a veure si no ix bé, o va ser alegria de dir ja era hora? És la mescla. Mai hi ha una mescla tan real com aquesta, perquè per una part sí que és de veres que dius ostres, que m'han tocat que me'n vaig a l'hospital, però per l'altra dius, ostres, que igual estàs per allà no estic així. Claro, és una barreja de sensacions molt curiosa, però sí que és de veres que predomina l'alegria, perquè evidentment no pots generar una operació aixina pensant que vas a morir-te, perquè si no el quedes ahí. Entonces predomina l'alegria. A mi em van tocar a mi, perquè quan fas la entrevista en el cirujà toràcic, ¿a quién llamo? ¿A tu mujer? ¿A ti? ¿A tu madre? No, llámame a mi. Saps? Perquè, claro, dona compte que jo dic, a mi em toques i el que parlàvem antes, jo sé com reacciona, però si li toquen a la meva dona, veniros para Valencia, vamos, A lo millor reacciona superbé, a lo millor, perquè és el que tu has dit, no saps com vas eixir d'aquesta operació, perquè no és que t'operen d'una cama. Claro, no és... Entonces, em van tocar a mi, li vaig tocar enseguida a ella,
i ja se'm va anar per allà. Però sí que és de veres que és una sensació rara, molt rara, no? Perquè estàs ahí més alegria, perquè al final és el que tu esperes. Al final estàs esperant i s'ha tocat. Però saps que si es ve, la qualitat de vida va canviar. I el canvi de vida que tu em preguntaves antes ha canviat del cel a la terra. És que ha canviat total. O sea, però tot en el sentit més real impossible. O sea, ara que el mòbil es trenca, bueno, pues s'ha trencat, no passa res. El dones compte de lo important, que és els moments en els teus, el disfrutar de la gent que vols, els ratets estos que ara mateixa, no? Per vosaltres és una activitat de l'institut, però jo estic encantat de que estigueu així i són coses que recordaré i que estaran... Són moments, no? I aquests moments... Són els xulos, és que al final anem a endur-se, que estàs aparcant i el Pilar es veneja i ratlles la porta al cotxe, pues no passa res, s'arreglarà. Tot això té solució, però l'altre no. I el dones compte quan el passa algo així gordo. Mentrestant, pues sí, bé, vale... uno està bé, l'altre pensa que això no va a mi, però el dones compte en aquestes experiències que no fa falta estar tota la vida malalt per a necessitar un trasplante, perquè en conec a molts que quan has fet amistat, has conegut, i tu, què te pasó? Yo un día estaba bien y al día siguiente puedo respirar, no sé, hospital, trasplante, i dius, ostras, però si estava bé. Jo més o menys sabia que el trasplante arribaria, però el que està bé i que pensa que això no va en ell, pues algun dia té un susto. Claro. Sí. Perquè, a més, ara no saps quan va passar-te alguna cosa. Per exemple, lo del Covid, jo sé que molta gent estava molt assustada, i al principi jo també, però va plegar un moment que jo vaig pensar, és que a lo millor m'agafa el Covid i veuràs, o a lo millor vaig pel carrer... I cau una pedra del techo i... Entonces és el que tu dius, n'hi ha que viure el moment i les experiències més que les coses materialistes que al final es trenquen, doncs mira, pues res. Que és important, perquè no anem a enganyar, és important. És important treballar, és important els diners, és important... Però quan el falla la salut, l'altre feu-me cas que no val per res. Ja. Bàsicament. Diries que el trasplantament t'ha tancat algunes portes a la vida o n'hi ha alguna cosa que ja no fugues per a causa de l'operació? Res, que va, per res, al revés. La porta tancada la tenia antes, quan no podia pràcticament caminar, quan m'ofegava cada 2 o 3 passos, quan no podia fer esport, quan estava treballant, i molts diuen, com ho podies fer? Bueno, pues quizá actitud, i perquè jo no ho sabia ningú, no? Vull dir, no ho vas fer públic? No. No ho vaig fer públic. Al respecte de lo que dies, no, al revés, m'ha obert moltes portes, perquè ara sí que puc fer moltes coses més. Ha pogut fer el llibre, ha pogut fer conferències, estic en un munt de coses que van i sí i que no dius que no. Entonces, evidentment, m'ha obert les portes més que tancar-les. Físicament, si jo no dic res, ni ho notes. No. I per tant no és una cosa que hagi pogut tancar alguna porta, perquè si jo no dic res ni se sap. I per lo que dius és això, que al revés, més que tancar, obrir. I tu, passant pel que has passat, tot això dels pulmons, què penses de la gent de la nostra edat, gent jove que comença ja a fumar a edats tempranes o molt tempranes? Tu què penses? Pues que és un error. Lo que passa que ahí, pues bueno, cada un té la personalitat que puga tindre, perquè a voltes uno no vol, però com els altres ho fan, pues jo també, no? Entonces la personalitat, si sapieren aquesta gent, lo roïn que pot ser, per la salut, per la qualitat de vida, perquè al final uno pot durar 80 anys i haver viscut una vida impressionant i en 80 anys o 70 anys morir-se i dir, bueno, este tío s'ha mort, però ha disfrutat com un loco. I en canvi, aquesta persona de 94 o 95 anys que està ahí aguantant, que està fatal de salut, que té 50.000 tecles, que ha fumat tota la vida i que per això, pues chico, pues no val la pena viure. ¿no? Entonces, claro, la gent jove ara no és conscient de tot el mal, tant en beguda i tabaco sobretot, que puguen fer, alguna cosa que no és ni beguda ni alcohol ni tabaco que deurien no provar,
Però és molt difícil, però també és de veres que jo crec que ho fan perquè no són conscients de que quan d'ací uns anys el cos, ai, no m'encuentro bien, esto, tecles, que ai, pues mira, nosaltres tenim un cas així, el de Paco Aznar, és locutor de Ràdio Alcoi, és col·laborador així en la ràdio, fa la festa, ja ha tingut ara fa molt poquet el Covid. Té 81 o 82 anys, té. Bueno, pues va estar molt mal, però quan ara ja venia i contava, diu, mira, gràcies a que no fumava, així d'estar. El metge m'ho diu, així anar. Diu, si tu hagués fumat i el pulmó hagués tingut un poquiu tocat, tu no estaries així. Entonces, claro, a lo millor és una carrera a llarg plaç, però sí que és de veres que està ahí. Sempre ells, quan parlem d'aquests temes, el típic listillo de algo me tengo que morir. I si no, clar que tens que morir-te d'algo, però millor morir-te estant bé i millor morir-te si vas a morir-te de vell, que siga en salut, sí, no? Claro. Perquè si no, claro, que tots tenim que morir-se. Clar que tots tenim que morir-se, però si elegisses la teua mort segur que no ho voldràs, tossint, en càncer de pulmó i tot això, que no? Ah, doncs no, doncs mira, si hi ha que morir-se, no el morigues, no ajudes a morir-te, que és el que estàs fent. Millor. Claro, el que estàs fent és això, ajudar a morir-se. Ara així el cas de la presentació de Lídia Boix, no? De Lídia Boix, que ha dit l'actriu. Pues sí. Lídia Boix ha dit, tengo cáncer, pero he comprado muchas papeletas. ¿Per què? Perquè reconeixia que la seva exposició al sol des de xicoteta per estar morena li ha provocat que ara tinga un càncer de pell. I ella reconeixia això, que claro, l'obsessió del sol, el sol, morenita, tal, pues li ha provocat això, que compres papeletes, el toca. Segur. I ara que has comentat lo del teu company, lo del Covid, tu, al tindre això més delicat, com has viscut el Covid? Perquè, a veure, tots en por, jo crec, però tu, com ho has viscut? Pues mira, els 3 mesos de confinament no vam servir res. El meu fill i jo de casa, era la meva dona la que anava a comprar i demés, jo teletreballava des de casa, i la veritat és que, com n'hi havia tantes incògnites que no sabies per a on anar, era un poc rotllo, perquè no sabies totes les coses que quan venia del supermercat es llevaven, no sé, era tanta misteri que va ser un poc rotllo per el tema de que el clavaves ahí, ni visites, ni anar, ni després, més tard encara. O sigui, a mi, quan ja van dir al temps que ja se pot ir a los bares i tot això, jo no anava, evidentment, i ha estat un temps sense anar, i ara veiem lo justet, saps? Però sí que és de veres que ho han viscut d'una forma més perillosa, en el sentit de que com la gent que era d'alt risc tenia tants dubtes, pues jo era uno d'ells. Des que la gent preguntava, oye, Ismael, què tal? Perquè, claro, era un poc, ostres, com estarà, no? Perquè com ho pillen ells, no? Entonces, claro, era un poc que va ser desagradable perquè per massa dudes, massa... no sé, hi havia tanta duda que no sabies què fer. Si estava bé una cosa, si estava bé l'altra, mascarilla, guants... Uf, al final era tot un... Sí, la gent que estava fora de risc, entre cometes, ja no sabia què fer. Tu m'imagines que estaves... Claro, era un poc més precaució, La meva doctora em deia, al final és sentit comú. Si tu tens sentit comú, estate tranquil. I això és el que intentàvem fer, no? El gel de mans jo el gastava molt antes de que es posara de moda per el Covid. Jo tinc ahí un pot que ara el veureu, i aquest pot, claro, jo el gastava i els companys, bueno, però claro, quan va passar això van dir, ostres, el gel que es posa Ismael és que era or, es va acabar, era or, no? Claro, però esa medida de prevenció jo ja la tenia d'abans per el trasplant. Sí. Entonces, claro, jo venia així a l'estudi, toquetejava tot i em llegava les mans, antes de tota l'aborigen esta, ¿no? Entonces, claro, era un poc esa precaució que jo ja tenia. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Ismael, per haver-nos aconseguit este ratet parlant de tu, de la teva experiència de tot, del món del futbol i de la ràdio i del teu llibre i de tot. Moltes gràcies. Gràcies. Jo espero que ja us ha estat a gust així a Ràdio Alcoi. Pues esta és vostra casa i gràcies per pensar en mi per a aquestes activitats. Gràcies.